La campanya Les teves joguines que tornin a rodar ha recollit més de 2 tones de material provinent de famílies i empreses de Reus. L'Ajuntament repartirà ara aquests 2.200 quilos de joguines entre Càritas, Confiança Solidària, Cooperativa Suara i Jo Ajudo. 5 empreses han donat el gruix d'aquesta campanya, que serveix per donar una segona vida a joguines que ja no es fan servir. Després de revisar-les i posar-les a punt, arribaran a les cases de famílies en risc d'exclusió social, usuàries de les associacions beneficiàries. El que busca és que en aquestes dates tan especials, on totes les famílies, sobretot els infants, tinguin la il·lusió de desembolcallar un regal. I una segona, que és la del medi ambient, que és la de que 2.200 quilos que en algun moment haguessin anat al rebuig, doncs han estat recuperats, han estat a assentar, revisats, desinfectats, aquestes joguines. Nosaltres les repartim a les 9 parròquies de la ciutat, i pròpiament també a l'entitat com a Càritas Interparroquial de Reus. És una de les campanyes que esperem amb més ganes i amb més il·lusió, perquè de fet tenim molta infància, molta adolescència, doncs, que, bueno, que són joguines que ho esperen, no?